Arriba el dia 23 d'abril i amb ell la Diada de Sant Jordi. El Dia de les Roses i els Llibres s'ha celebrat aquest any a Valldoreig amb un dia d'antelació perquè la festa es pogués celebrar en diumenge i donar cabuda així a totes les iniciatives del teixit cultural i associatiu del poble. El lloc de celebració, com no podia ser d'una altra manera, el Casal de Cultura amb la Fira d'Artesans i Entitats que va reunir les associacions veïnals i entitats culturals de Valldoreig des de les 10 del matí i fins les 2 del migdia. Es podien trobar coses com aquest gravat que l'Adolf del Taller d'Art va fer aprofitant la jornada, Sant Jordi matant el drac. Però com no podia ser d'una altra manera, la jornada va tenir dos protagonistes destacats. D'una banda, les roses, que es podien trobar a moltes parades de la plaça, i de l'altra, els llibres. La llibreria Mitos va muntar una parada on oferia les últimes novetats editorials i, a més, els escriptors valldoreixencs Mariona Masferrer i Enric Larruela van aprofitar també el dia per signar exemplars. I a banda d'això, espai també per a l'humor amb l'espectacle infantil Acorde de la companyia Cebes, protagonitzat per un clown que emergia d'un món de fantasia i imaginació. I per acabar, sardanes amb la cobla Salvatana de Sabadell. Rotllanes i folklore per acabar una de les festivitats més destacades de Catalunya.